Que últimament te pregunteu, vaig a dir alguna cosa superinteressant. No puc dormir-me si no em poso crema en els peus i en les mans. Odie la textura de llençol. Este llençol és la cosa més horrible del món sencer. No puc tindre les ungles llargues perquè si no toque les coses en les ungles i no puc. A voltes sols imaginar-me una textura produeix més musa i no... Si toque algo que no m'agrada gens de gens, necessito tocar algo que m'agrada molt com per contrarrestar la textura al meu cap. I si em posa nerviosa és com que necessito tocar el plàstic o fusta per a relaxar. Si un dia em veus així, estic tocant la textura i significa que estic en molta pressió. És més, si porto aquestes merdes és perquè són plàstic i em relaxa molt. Sols imaginar-me que algú es rasca és asquerós. Si eres una persona que estàs al meu voltant i vas a rascar-te, allunya't per rascar-te, per favor. És més, m'agrada tindre confiança en la gent per a poder dir-li que pare de rascar-se, perquè és que si no es posa a rascar-se i... No. I si no tinc confiança i comença a fer aquestes cares de... Per favor, para i estima'm. Perquè no hi ha cosa que més odie que el tacte de la pell en pell, o tela, o llana, o no sé, quasi tots els teixits de roba. Este no, este és bonico, però per exemple, este pantaló... No puc. Aleshores, moltes persones em pregunten com em vestisc. És com que si la tela em toca la cama no s'entera. El que no m'agrada és com tocar les meues llemes dels dits. És més, ni siquiera m'agrada tocar-me la llema en la llema. Fer... I si alguna volta em veu fer-ho, no vingueu a dir-me tu no dius que això no t'agradava? A lo millor no m'estic donant compte, a lo millor això sí que m'agrada, o a lo millor estic suportant-ho. Deixeu-me en pau. I la gran pregunta. Laura, tu com el rasques?